Hola, sóc la Mercè i et presento un remei natural contra el dolor, curcumega. La cúrcuma és una planta que s'utilitza des de fa més de 2.000 anys a l'Índia. El seu principal component actiu és la curcumina, que té propietats antiinflamatòries i antioxidants. Millora el sistema immunitari gràcies al zinc i la vitamina C i redueix els nivells de colesterol i triglicèrids. Qui ho necessita? Sobretot persones que tinguin dolor articular, als genolls, als canells o a l'esquena. Com es pren? Et recomano 1 o 2 càpsules al dia a esmorzar i sopar. Ara tens la clau per reduir la inflamació. Fes-te amb curcumega i descobreix el poder de la natura. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.